Hola, estem a la sala d'exposicions del Centre Cultural La Mercè, amb Joan Vilajoana. Com explicaries una mica el teu treball artístic? I perquè tu, sobretot, treballes amb paper. Sí, amb el paper he fet de tot el que se m'ha ocorregut, perquè l'he tallat, l'he foradat, l'he tenyit, l'he estripat, i ha sigut un procés molt maco, que per això m'ha durat tants anys. Si no, m'imagino que ja hagués canviat de material. Actualment, en l'exposició que ens presentes, bàsicament fas tres accions. Sí, és la de doblegar, repetir aquesta acció i mirar. Però doblegar i repetir en aquest extrem que ho he portat aquí, no. Amb això vull dir que jo funciono bastant per intuïció o per imatges. Tinc alguna idea molt simple, quasi tot el que he fet jo és molt simple, però que també està molt obert. I va ser a través d'ajuntar això a un petit plafó que està aquí justament a l'exposició, que és el primer... La primera peça. Que a través d'haver fet aquella peça, que és molt senzilla, perquè és una estanteria, és col·locar aquestes peces que fèieu de paper, un al costat de l'altre, que és la peça que realment el do re mi té sentit. El joc com a forma d'art, quina importància té el joc en el que fas? Bueno, m'agafo l'art en que ell mateix ja és un joc. I com a joc, l'art també té les seves regles, i una que tampoc està escrita és anar en contra de l'art. A l'hora de presentar-ho, ho has dividit en tres paraules, que són paisatge... El sotabosc i el subsol. Per què? Perquè les peces, o el que em dona de doblar els titulars, les notícies, es converteixen en punts blancs i negres. Depèn de com els ajuntes, creen línies, creen textures, algunes ja coincideixen, i em vaig agafar amb la natura, que és la cosa que tinc més propera com a imatge, per traslladar aquestes peces a això, a fer paisatges, que en dic jo. Realment, des de que jo dic paisatges i els faig d'aquesta manera, jo també reconec que quan em miro un paisatge me'l miro una mica diferent, ara. I m'ha agradat veure com una imatge que jo he transformat, a vegades també m'ha transformat a mi a l'hora de mirar el paisatge.